La xarxa Safir és una iniciativa de la Universitat Politècnica de Catalunya dins del programa RIS-TESCAT de la Generalitat de Catalunya que té per objecte la promoció i difusió del coneixement de la recerca i dels avanços de recerca en el món de la indústria 4.0 i l'impuls i el recolzament de la transferència d'aquesta tecnologia cap al teixit industrial. La xarxa Safir està composada per 35 grups de recerca de 10 institucions diferents del teixit de recerca i innovació català en un total de prop de 400 investigadors. És conegut que les pimes tenen problemes per la digitalització dels seus processos, per falta de finançament, per falta de coneixement, per falta de temps moltes vegades, i un objectiu que té la xarxa és apropar aquesta tecnologia tant com sigui possible a aquest teixit industrial de Catalunya que està format per les pimes que composen, com tothom sap, la base de la nostra activitat industrial. L'indústria 4.0 bàsicament és la digitalització dels processos i sistemes industrials que té per objecte la conversió de la realitat física en un món, al món digital, al món virtual, de forma que els processos de control, predicció, manteniment, etc., es puguin fer amb aquests models digitals, el que és conegut com els bessons digitals. La xarxa Safir té un doble objectiu general. Per un costat, la promoció i la difusió del coneixement de la recerca en el món industrial, com he comentat abans, en el teixit, especialment de les pimes, i per altre costat, el recolzament de la transferència d'aquesta tecnologia en forma de subvencions i ajudes directes per al desenvolupament d'estudis de patentabilitat, per al desenvolupament d'estudis de mercat, per a la creació d'empreses de base tecnològica i per la formació en emprenedoria dels investigadors que la composen. La xarxa Safir no crearà directament empreses, sinó que ajudarà a la creació d'aquestes empreses a posar en comunicació i en contacte al món de la recerca i al món industrial. Una part important del teixit industrial de Catalunya, especialment de les pimes, està ubicada als Vallesos i als Valles, i per tant la ubicació de la xarxa Safir en l'Escola d'Enginyeria de Terrassa és un reconeixement d'aquesta realitat i també del pes indubtable que té l'escola en la seva relació industrial. Entre els objectius de la xarxa Safir està per un costat la promoció i la difusió del coneixement amb el si de la mateixa xarxa, dels grups que la composen, i també la promoció i els avanços en el desenvolupament de tecnologies properes al món industrial. Per tant, la xarxa disposa de finançament específic per recolzar aquestes iniciatives tant en forma de formació d'emprenedoria com de millora dels resultats de la recerca per apropar-los al món industrial. I és també ben conegut que un dels problemes fonamentals que té la transferència de tecnologia amb l'Estat i en Catalunya en particular és la separació, podem dir així, entre la recerca que es fa als centres de recerca i el món industrial, per els diferents punts de visió que cadascú té de la seva activitat. Per tant, iniciatives com la xarxa ajudaran a apropar aquests dos mons i a facilitar la transferència de tecnologia, especialment d'aquelles tecnologies a punt o molt a prop del desenvolupament industrial, per donar a les empreses noves eines per incrementar la seva competitivitat. Jo penso que inicialment la digitalització del món industrial començarà per als canals de logística i distribució amb el seguiment dels comandaments i de les matèries primeres i continuarà també després en l'automatització completa de les empreses. Aquesta automatització ja és clara en el món de les grans empreses i no tan clara en el món de les pimes, per els diferents processos, per la particularitat de moltes d'elles i els problemes que suposa d'inversió per a aquestes empreses. Imagino que d'aquí a uns anys la digitalització completa d'aquesta cadena de subministrament des de les matèries primeres fins a les demandes i la logística de la distribució cap als usuaris finals serà una realitat en la que, d'alguna manera, les pimes hauran d'estar involucrades també. No es tracta tant que la petita empresa competeixi amb la gran empresa, sinó que sigui una proveïdora de serveis i de productes de manera àgil i eficient. I per fer això s'han d'adaptar també els seus processos de manufactura i de distribució a les demandes i a l'operació de les grans empreses. Donat que aquestes grans empreses s'estan digitalitzant, no queda més remei que les petites també ho facin per connectar tots dos mons. Bé, com conclusió es pot dir que el món futur de la indústria i la societat o serà digital o no serà. I aquest món digital implica inversions importants tant en finançament i desenvolupament de noves tecnologies, com sobretot també de formació i de coneixement per part de la població de les avantatges i de la forma d'aplicar aquesta tecnologia. N'hi ha moltes derivades d'aquesta aplicació de la tecnologia, no únicament la tecnològica. N'hi ha aspectes de seguretat que seran fonamentals perquè aquest món digital es pugui desenvolupar completament
n'hi ha problemes també que tenen a veure amb com s'ha de lligar la digitalització de les empreses en l'economia verda i en els processos circulars, que això no està clar tampoc en aquest moment, però el que sí és clar és que a mig termini la indústria mundial, la catalana en particular, haurà de treballar en una relació d'economia verda, economia sostenible i economia digital. No n'hi ha cap altra solució.